a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. L'espurna de la història i avançant a pas valent, hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. I de sempre corrents avançant amb la gent gran llevant contra l'entrant el sentiment que era mantenint viva la flama i des de temps. Amb columnes de paraules travessant la llarga nit, hem fet de cels, mars i muntanyes